des de tot el dia d'ahir, portem uns quants d'aquí fent pinya i tota la nit aquí esperant, no fos cas que algú vingués a precintar aquestes portes. I estem fent una cosa així com bastant festiva, no? Hi ha menjar, hi ha aigua, hi ha gent dormint, gent rient. I ara esperem a les 5, que això serà ja tumultuós, saps? Perquè començarà a venir gent i gent i gent. Doncs això estarà de gom a gom. Posar unes urnes i unes paperetes sembla que gaire democràtic, que t'ho prohibeixin no és. Tots els pobles tenen dret a fer una votació d'autodeterminació i, per tant, aquesta llei que ells diuen que és anticonstitucional, que és il·legal, doncs deu ser segons la seva llei, però segons les lleis internacionals no ho és. It's even surprising that the people are here ready to vote. It shows only that the people here really wants to vote. It's nothing violent happened here. It's all peace and love. A referendum is the most democratic way that you have. You can choose or that the politicians choose for you, or you ask to the people in a referendum. And that's the most democratic way that you have. And I hope that Spain, whatever the results will be, recognize the results of it, as same as the Catalan government. Whatever it is, yes or no, let the people decide, I would say. Cada grup de veïns s'ha organitzat a la seva pròpia escola i jo vinc aquí un mes a intentar aconseguir que avui podem votar, que és el nostre objectiu. Ens hem estat comunicant molt per fer torns, per tal d'organitzar aquest acte veïnal tan maco que ha sigut aquests dies, perquè hi ha hagut moltíssimes activitats en aquest col·legi i llavors ens hem estat coordinant per estar-hi sempre algú. Per defensar la democràcia directament, independentment de que creguem que Catalunya ha de ser un país lliure o no. Crec que hem d'estar tots aquí exigint el que és nostre, no? Que és el vot, i que per això tantes persones han lluitat perquè nosaltres puguem exercir el nostre dret. I per això estic aquí. Quatre hores molt intenses, ha estat un dia d'activitats des de les 7 del matí fins a les 10 amb tota la gent del barri. Les hores, bueno, intens, ha passat molta gent, hem tingut la col·laboració de moltes entitats del barri, molta gent que s'ha apropat a donar menjar del mercat, de particulars, molt maco i molt, molt bonic de viure, però bueno, intenset, intenset. Això ja és una victòria, només de veure això és una victòria. Inclús hi ha de gent de totes les edats, gent gran, nanos, joves, de tot aquí. Això és una cosa que Espanya hauria de tenir molt en compte. Los que tienen que hacer cumplir la ley estos días están sufriendo, ¿no? Porque están defendiendo la democracia española frente a los golpistas, a los que quieren romper la democracia española. Presidente del Gobierno de España, una gran nación, de las más antiguas de Europa y de las más desarrolladas del mundo. Han ignorado la convocatoria y al hacerlo han sabido situarse al lado de la democracia y en favor de la convivencia. Una democracia madura y avanzada, amable y tolerante, pero también firme y determinada,
que conforma un Estado de Derecho con todas sus garantías. Nuestra nación. Aquests dies han estat censurades més de 140 pàgines web, tancant servidors, exigint a les companyies per múltiples vies, requeriments a Google perquè suspengui el servei, el sistema d'internet, talls en el sistema de telecomunicacions, etc. Han fet tot el possible per tombar la web on es podia consultar on votar i no ho han aconseguit. També s'han confiscat 9 milions de paperetes, 1,5 milió de sobres, han fet servir la censura postal i han intervingut una companyia d'enviaments. Han detingut i retingut desenes de persones. Hem estat vigilats amb drons i helicòpters de dia i de nit al Palau de la Generalitat. Què els haig d'explicar que vostès no sàpiguen? Tot i aquest estat d'excepció, com hem dit sempre, a cada problema una solució. Hay maneras de hacer el trabajo. No, sabemos, estamos pidiendo por favor. Estan intentant separar i bueno, de moment sembla que la gent aguanta, però ja se n'han dut uns quants tirant un a un. Tiren d'ells un a un i així... Una única, i patades, patades, todo patades. Patades y la gente sangrando, abuelos al suelo, yo dando patadas. Así va el país. Com veieu, estem rodejats per aire, també. Hem estat en torns de 4 hores, veïnat, amb una unió del barri, amb una cohesió del barri important. Han pogut constituir les meses i posar en marxa la maquinària electoral. El que passa que pràcticament a les 8 aproximadament s'han presentat 12 furgonetes dels antiavalots de la Policia Nacional i s'han anat acostant, envoltant el perímetre de l'escola, des del carrer de Sardenya, el carrer de Marina i el Consell de Cent. La resistència pacífica dels veïns i veïnes ha estat exemplar, amb les mans amunt, cridaven tota l'estona, molta dignitat, som gent de pau, som gente de paz. Els policies, la veritat, feien molt de respecte, anaven amb escuts. El objeto de sus actuaciones nunca han sido las personas, sino el material electoral. Han buscado siempre proteger los derechos y las libertades. ¡Abaixeu-nos, hòstia! La calle es libre. Vale. La calle es libre. ¡Vámonos! Una persona gran l'han agafat i l'han empantat. Hi havia persones grans, nens no, però persones, moltes persones grans amb una situació molt difícil aquí. Valencia.
I han forçat la porta de l'Associació de Famílies de l'Escola Ramon Llull. Creien que des del despatx de l'Associació de Famílies podrien accedir al menjador, però s'han equivocat, no ho sabien, perquè l'altra porta del menjador l'hem segellat amb un escut humà, gent molt valenta. Els hem dit que som gent de pau, que no poden entrar als col·legis electorals i als menjadors on mengen els nostres nens, els nostres nens i nenes. La veritat ha sigut, hi ha hagut moments de molta tensió, i moments de molta valentia i de molta pau de la gent. No? Ramon Llull era un humanista, un home de pau, fa 8 o 9 segles, i l'últim que ens podíem esperar era que en un recinte escolar es fes això. No? It's no real, that. The police here, they came in and yes, they steal the boxes and they were very straight and beat the people and so on. And this kind of power of police, I couldn't imagine this. If the people wanted to vote, they can vote, and the question is what happened after, you know? And to interfere in a votation situation, I think it's unbelievable. I'm sure that this kind of police intervention is not right, you know. You should discuss all the time and find a solution, and nobody wants in Europe to prohibit elections. Yo creo que había como por lo menos 10 camionetas de policía y muchos policías de la Policía Nacional
a muchísima gente, la gente gritaba que querían votar, pero todo de una manera muy pacífica. Cridant, votarem, votarem, som gent de pau. Han començat a cantar els segadors, ha estat com un moment molt emotiu i llavors s'han muntat els cotxes a la Policia Nacional i han començat a arrencar, com per voler marxar, però clar, la gent estava davant dels cotxes, no podien marxar. Sin decir moveros por favor ni nada, han empezado a dar patadas a los que estábamos sentados en primera fila, con que no nos movíamos han empujado con los escudos, con que no nos movíamos y seguíamos pacíficamente han sacado palos y con que lo único que tienen es fuerza han acabado sacando bolas con la escopeta de las bolas. Hubo como 3 minutos en que estaban tirando con creo que era con balas de caucho. Unes tronades, allò propi d'un estat que no és una democràcia. Jo vinc de Dinamarca i a Dinamarca les coses són diferents. A Dinamarca la policia no lluita contra urnes i contra la societat civil amb vestits d'antipalots, diguem-ne. Llavors, clar, és un dia molt trist. Ambulància! Espai, ambulància! Y eso es todo, y se fueron a otro colegio aparentemente. Entonces me parece bueno, que la gente juzgue y opine por ellos mismos. Yo tengo mi opinión y mi pierna herida, es lo que tengo yo. Yo me encontré con algunas de las víctimas y se nos mostraron las balas de goma. Para mí eso fue un acto excesivo, o sea, no era necesario atacar de esa manera. O sea, una cosa es que la policía entra a las estaciones de voto y roban las urnas, pero eso es aún peor, atacando a votantes que están aquí para ejercer sus derechos y tirando con balas de goma y todo eso. Para mí esto es Europa, no es una dictadura, no es Sudáfrica en apartheid, eso es en el corazón de Europa. Para mí es muy, pues yo no sé qué decir. Los derechos fundamentales, los derechos humanos, no es asunto interno. Es algo que está en las convenciones, es algo que es nuestros derechos, no como ciudadanos daneses o españoles, es como seres humanos. Y ningún Estado europeo tiene el derecho a violar esos derechos, limitando la libre expresión, etcétera, etcétera. Eso no tiene nada que ver con asuntos internos, eso tiene que ver con derechos humanos. ¿Vamos allí, Falcón, o no? No, está aquí. Estábamos haciendo la cola para empezar a votar en el Colegio Mediterránea, y de repente han venido como unos 15 furgones de Policía Nacional, han salido de golpe todos y sin presentar orden judicial ni nada, ni pedir que nos salgamos ni nada, han empezado a empujar, tirar a la gente al suelo, a mí me han pegado en la cara, me han dado con una porra directamente aquí, me han dado en la espalda que tengo una marca,
me han dado por todos lados. A mi padre le han tirado al suelo, le han pegado una patada en las costillas una vez estaba en el suelo. Hay gente que tiene la cabeza abierta. I però això és sense pietat, o sigui, això, testimonis d'homes de 70 anys, amb la samarreta trencada fins aquí, és que ha sigut molt bèstia. Dando puñetazos sin mirar si eres más grande, si eres más pequeño. No sé, fins i tot això, els senyors grans pel terra, jo, que estava, jo estava al·lucinant, gent gran al terra, és que no, i sent trepitjada i patada, és que no sé. La gent caía y una vez en el suelo pateaban, han usado las porras, después amenazaban con lo de las gomas. Ha sido desproporcionado, desproporcionado. Nosotros al final sí que ha habido gritos e insultos y tal, pero en ningún momento ha habido una confrontación unos con otros. Ellos eran la fuerza bruta contra unas personas que querían votar, que nos hemos puesto delante para que no pasara nadie. Y sin mediar palabra, han entrado, se han llevado la urna y se han ido todos. Es más, ya estaban dentro y seguían pegando a la gente fuera. O sea, ya habían conseguido entrar y seguían pegando a la gente fuera. Y ha habido un momento que los Mossos, al ver eso, se han tenido que meter a defendernos a nosotros. Se han pegado con la Policía Nacional. Estaven intentant ficar-se enmig per separar la gent i tal, i els nacionals, no sé, la policia li ha donat. També, els Mossos també han rebut. Yo es la patada aquí en las costillas. No sé, no tengo nada roto, pero sobre todo tengo roto el alma, la impotencia de que no me hayan dejado hacer algo. Bueno, la sensació després de veure les imatges que corren via xarxes, doncs és com que tard o d'hora sembla que tocarà aquí en algun moment del dia. Llavors, doncs, bueno, esperant i aguantant fins a les 9 del vespre. Jo sempre he viscut pau, he volgut la pau per tots i la família, i sembla estrany que no ens deixin viure. Seguim protegint els col·legis durant tot el dia. Per tant, si us plau, després de votar, no marxeu. No marxeu, quedeu-vos al voltant. Hem de seguir protegint de forma pacífica i permanent els col·legis electorals. Cal que defensem aquests col·legis i les urnes fins que acabi el recompte. Per tant, si us plau, no marxeu. De forma pacífica, tranquil·la, com ens caracteritza. La Guàrdia Civil comença a impedir la votació en algun col·legi fent servir la força davant la nostra voluntat pacífica i democràtica. Davant d'això, si us plau, resistència pacífica. Moltes gràcies i seguim endavant. Visca Catalunya! I res, vinc a votar primer perquè sóc demòcrata, i després perquè veient el que està passant a la tele és increïble que visquem al segle XXI. En un estat suposadament democràtic això no s'hauria de veure, no s'hauria de veure. I jo no era, haig de parlar en passat, especialment independentista. Però veient això l'única opció que ens deixen és fer el nostre camí. Que clar, ens podíem esperar qualsevol cosa amb 10.000 policies aquí al port. Aleshores, el que han intentat és fer por i, pel que es veu, la gent no té por. No té por. És indignació el que provoquen ara mateix, jo crec. La gent que hagi votat, sisplau, que vagi cap a la porta. La
les accions que fa el govern central i sobretot la policia estan canviant les actituds de la gent. Durant la setmana passada encara estàs discutint amb els teus veïns que sí, que no, a veure, ostres, això es pot fer, no es pot fer, i de repent, avui, al vespre, et trobes els mateixos veïns que sempre t'han dit que ets un radical i que això no hauria de poder-se fer i tal, enganxant els cartells d'on anar a votar per dir... poder votar, encara que sigui el no, però això de reprimir la manera de poder-se expressar per les urnes no pot ser. Aquest dematí realment han vingut molt ràpid, no hem tingut temps, però sí que ens hem saludat i m'anaven anant dient, bueno, ya nos veremos ahí en las urnas. Jo tinc ganes d'arribar a casa i finalment poder fer la xerrada amb ells a veure com ha sigut aquest canvi. Estem des de les 5 del matí aquí a la porta del col·legi electoral. Primer, ja han votat, i ara estem pues, protegint i ajudant en els amics i els companys i els veïns que encara tenen que votar. A veure avis que entren, que els costa d'entrar i estan votant, i amb molta, molta emoció, molta. Però no tenim por. No, aquí estem. Mira, si rebem un castanyot, benvingut sigui per la independència. Els nostres pares i els nostres avis en van rebre molts més dels que podrem rebre nosaltres avui aquí. O sigui que... en nom d'ells estem aquí també, i em record d'ells. In this voting station it was with complete dignity, it went peaceful, it went very well. So we have the feeling that here everything went very good, and we've checked also the way with the app that everything works correctly, and it is. We have seen things coming in via social media that completely way out of line, I mean, that it's oppression, taking away the voting buses, taking people. There's even a credit observer who has been taken, a professor from our organization, and mistreated. Emotional moments. I had some emotional moments also today. People having apparently finally the right to bring out their vote, which is a complete human right, but it's apparently not so obvious here in Spain. But okay, it's strange. Molt bona un, que ens mogui a tots i que tinguem molta més força. Tenim una sèrie. Si arriba el moment, pues intentem agafar-nos junts per ser una sola persona, d'acord? With what happened today, it became a European affair, without any doubt. What happened here is a oppression of human rights. So that's the feeling we have. Hem estat unes 5 hores 6 de cua, més o menys, perquè ens anaven tallant, des d'Espanya ens anaven tallant les votacions, i cada una hora o alguna cosa així teníem mitja hora que no podíem votar, o 45 minuts. I bueno, hi ha hagut moltes dificultats, però després de 5-6 hores al final hem aconseguit votar. S'han format 3 cues diferents, s'han donat la volta entre dues illes de cases diferents, però bueno, aquí estem aguantant i a veure si aconseguim que no ens retirin les urnes, almenys. Molt més està creant independentistes. El que segur que està creant és més gent que vol defensar la democràcia, d'això n'estic seguríssim. Al marge de la idea política que vulgui quedar-se a Espanya o marxar d'Espanya. Però de demòcrates jo crec que han de sortir de sota les pedres, perquè el d'aquest matí ha sigut, bueno... Impressionant. Pagant a gent gran, bueno... increïble, vaja, no? Jo pensava que no ho veuria mai. M'ho havien explicat els meus pares, però jo no ho havia vist encara. Ja ho he vist jo, o sigui, impressionant. I si poguereu parlar amb el ministre d'Interior, què li diríeu? Jo particularment a aquest senyor no li hauria de dir res. Jo considero que ja estem fora i estem creant el nostre país. No he de parlar res amb aquest senyor. Ell ha parlat per mi, no? Ell ha parlat per mi. Ha vingut a fer el que ell creia que tenia que fer. I no n'estic gens d'acord, vull dir que no tinc res a dir. Els carrers seran sempre nostres! Els carrers seran sempre nostres! És un dia molt emocionant, perquè avui
els catalans poden expressar la voluntat seva de com es volen relacionar amb l'estat espanyol i amb la resta d'Espanya, i haver aconseguit arribar aquí és molt important i alhora molt lamentable, perquè hi ha hagut repressió, perquè hi ha hagut violència gratuïta i perquè el que està passant és una expressió de la incapacitat, doncs, del govern de l'Estat de tenir un diàleg simplement amb un anhel cívic i popular. Intencionadament des de l'Estat s'ha volgut enfrontar la gent i la gent no és així. Estem davant d'un conflicte de poder de l'Estat espanyol en relació a una part de l'Estat i sobretot la demanda i el que ha de resoldre l'Estat espanyol és com quan una minoria et planteja un canvi i tu tens mecanismes simplement de majories, com es respecta aquesta majoria. I això és el que ha de resoldre l'Estat espanyol i, per tant, revisar les regles del joc de l'any 78. La gent sap que el camí és fer-ho en pau, fer-ho de forma pacífica, fer-ho de forma cívica i, en cap cas, caure en la lògica de la violència que alguns voldrien per justificar solucions autoritàries. I aquest és el valor més important del que està fent la gent. Vengo de Euskal Herria y he venido a apoyar al pueblo catalán para que pueda votar sobre el derecho a autodeterminación y para que puedan decidir no solo el futuro de ellos, sino el futuro de todas las personas que vienen detrás, que es muy importante. Y a lo largo del día hemos visto cómo las personas han perdido el miedo a pesar de toda la represión que ha habido y han salido a la calle, yo creo que más de lo que esperábamos. Y el final del día ha sido precioso. O sea, al estar aquí, haber conseguido que los colegios se hayan cerrado, que se haya podido votar y que las personas de alguna manera decidan su futuro, yo creo que es súper importante para todos. Yo creo que tenemos que aprender mucho de todo el proceso que habéis hecho, porque ha sido muy inteligente. ¡Apagueu móvil! A las 9 de la mañana han abierto los colegios, a las 9 y 5 ya habíais ganado. Ese ha sido el esfuerzo del pueblo catalán y yo creo que es un hecho histórico. Història. Història en primera persona. Molt content, molt orgullós i feliç. Hem pogut votar a pesar de totes les dificultats i dels impediments, però tampoc hi ha hagut absolutament cap tipus de tensió perquè no hem tingut visita de les forces d'ocupació. Deien que no ho faríem i ho hem aconseguit.
Hoy, esos ciudadanos han visto cómo son restaurados sus derechos, garantizada su convivencia y protegida su libertad. Porque todo esto va de defender la convivencia y la democracia. Todos hemos sido testigos de los hechos que se han ido produciendo en Cataluña. Han quebrantado los principios democráticos de todo Estado de Derecho y han socavado la armonía y la convivencia. Hemos visto comportamientos y actitudes que repugnan a cualquier demócrata y que nunca más se deben repetir. Esas autoridades, de una manera clara y rotunda, se han situado totalmente al margen del derecho y de la democracia. Algunos han intentado hurtar la voz de los que piensan de forma distinta. Han vulnerado los derechos más fundamentales y han traspasado los límites del más elemental decoro democrático.